y una montaña. Safor es una montaña, pero está situada en la Comunitat Valenciana en Espanya. Ja, ja, ja. I quina peculiaritat té la muntanya de la Safor, ho saps? Pues que Té una cosa característica, la muntanya. muy alta y que tiene una cantera. Una finestra, Ah, fora ètica. no sé. I poses necessitat de la luz de llum i tot fora. Però sabeu quina és la muntanya més alta de la comarca? No sabía. Sabeu que és la Safor? Sí, Què és la Safor? la comarca de esta comarca, Seria Gandia. una ciutat. És la capital. I el Mondúber, segur que és un Mondúber? Sí, una montaña. Ara està. Aquí. Molt bé. Ahí és baix, no? La groga. Molt bé. Sabeu que la Safor també és una muntanya? No. Ara està. No segon. En Villalonga. I té una finestra, un forall. Sabeu el que és la comarca? En quina comarca vivim? De la Safor. I la Valldigna seria una altra comarca, la coneixeu? Sí, També és de la Safor, ¿no? ¿Habéis salido de excursión por aquí? ¿Conocéis sitios? Sí, a mí me gustó cuando fuimos de excursión a las del que están en la playa, no sé cómo se llamaban. Las dunas. Sí, me mostraron. Ahí te explicaban cosas, los animales que salían ahí, las flores. Y un paseo muy bonito que han hecho de madera. Sí. ¿Y dónde habéis ido más de excursión? ¿Os acordáis de alguna excursión? Al castillo de Bairén, ¿sabéis dónde está? No. ¿Y la cueva de Parpalló? ¿Y el río Serpis? Sí. Oh, ¿dónde está el río Serpis? ¿Dónde está el río Serpis? Es que yo no me recuerdo mucho de las cosas. Está aquí en Gandia, ¿no? Sí. ¿Coneixes algun paisatge de Perací Propet, el Mondúber o la Safor? No? O el barranc de l'Infern? No? Tu tampoc? I la cova de Parpalló? Hola. No? I la zona de Parpalló Borrell? No, jo no ho he escoltat mai tampoc. I en Oliva n'hi ha un lloc que està xulo que es diu la Font Salada. Ho coneixeu? Crec que sí que he anat, però no ho sé cert. Com si fos un llac així natural, cap en el bar. És que si he anat no me'n recorde. De paratges de la comarca en coneixeu? Heu anat d'excursió per així propet? Sí, Coneixeu algun al lloc? Palau Ducal Molt bé, al i Palau. a València, ja està, a Múrcia, a León. Molt bé. Que algun altre lloc que ens heu anat de viatge o d'excursió a passar el dia? A un teatre serrano i hem anat en quart, hem anat a la muntanya i moltes coses més, no me'n recorde. I el barranc de l'Infern vos sona? Ah, me suena el nom, pero no sé dónde está. I el racó del Bruc? Ah, sí. No recordo ara. Està per el riu Serpis, és un paisatge que està per el riu Serpis, no? I sabeu el que és el racó del Duc? No. El Palau, sí, el Palau del Duc sí que és el Palau Ducal. Heu anat alguna vegada al Palau? Sí. Us agrada? No. Perquè el veus gran, menut o... Gran. Sí. Massa gran, el pedries per ahir per viure No. no és operatiu. Massa escales. Sabeu on està la Font Salà? I el riu Serpis? Ah, sí. El Serpis, claro. Nace en Alcoy y desemboca en Gandía. Que ni hay... No ocupas per Gandia, vamos. I el riu Vernissa sabeu per on està? Es que Està propet.
és que geografia i coses d'això. És que ens són És que tots els no, noms, però no és que- no sé exactament... Jo este any ho donem en 6è, però és que primer ens adentrem en història i encara no... L'Alqueria del Duc, per així la coneixeu? O al Palau, heu anat alguna vegada? Al Palau crec que hem anat d'excursió. I a la Col·legiata? No, jo vaig anar amb mon pare i ma mare l'altre dia. Bueno, però sabeu el que és. Sabeu on està. No? Jo no. Una església que n'hi ha cinc al dia molt gran. Sí, que està per on està l'Ajuntament, per un altre carrer. Està de l'Ajuntament. Sabeu on està el castell de Bailén? No? I la Marjal, sabeu el que és? Jo sí, però no sé on està. És gran, hi ha Gandia, en Xeresa, en Xeraco, aquesta zona que no hi ha cases, que és tot verd, on deuria ser verd. Però sabeu on està l'Ullal de l'Estany? L'Ullal de l'Estany? Ho saps? A mi també, el que passa és que... És que Està a la Marjal. sonen I l'Alqueria del Duc? Sí, vam anar. Vam anar. Està al costat de la platja Gandia, però que vas per un caminet aixina i després està ahí una casa blanca. Sí, que d'això m'ho està- sonava, lo del Duc. D'això sonava. L'Ullal de l'Estany està al costat de l'Alqueria. Sí. El riu Bullent, sabeu on està? No. I el Serpis? Sí, allà. I el riu Gallinera? No. I la Marjal Pego Oliva? No. Pues està entre Pego i Oliva. I la Marjal de la Safor, sabeu on està? No. Està en Gandia. Gandia té Marjal. La Marjal l'ha anat alguna vegada d'excursió? Sí. I què té, com si foren lagunes o heu anat a veure-ho? I l'Alqueria del Duc? No heu anat d'excursió a l'Alqueria del Duc? És una casa gran que està en la Marjal, que antes era del Duc i ara ja no, ara és de l'Ajuntament. Paisatges de la Safor. Paisatges de la Safor, com ho porteu això? Heu anat a puestos d'excursió per a ser propet, en coneixeu alguns? Pero sí, ara vaig. Ahir puges en la muntanya i es veu tota la part i està superxula. Al Mondúber? Has pujat al Mondúber? No. Hi ha muntanyes per els costats, si puges, mira, a repetidor. Però el castell de Bailén ahir es veu... Molt bé. Pues coneixeu el Mondúber, el castell de Bailén, la muntanya de la Safor, la coneixeu? On està? Per anem cap a Barxeta, crec. O no sé, no estic segur. Molt bé. I el castell de Bailén, sabeu on està? Sí. On està? Jo he anat. Estaba llevo ahí por un camino, pero no sé decirte. Anant a la platja de Gandia, no? Més o menys? Sí, la maestra nos va a dir que aniríem d'excursió. Caminant una hora. Anar. I n'hi ha unes vistes molt xules. Ja he anat. Un altre riu, el riu Vaca, sabeu on Sí, està? desemboca al Xeraco. Desemboca al Xeraco. Però naix en... Però sabeu que està a Xeraco? Sí. Naix per... Normalment ja no Naix més desemboca en Xeraco, ja Està les més Català no desemboca. I la Col·legiata, sabeu què és? Sí. Què és la Col·legiata? És una església Una iglesia. gran que està sent I el Mondúber? Es una montaña. Heu anat al Mondúber alguna vegada? Sí. Y el nombre Mondúber hi ha en un col·legi i en una muntanya. Molt bé. Molt bé. I n'hi ha una altra muntanya que es diu Safor. La coneixeu? Jo no. Sabeu la que és la Safor, a part de la muntanya? Sí. Gandía. Una plaça. Sí. És la comarca. Sí. I la capital és Gandia. Sabeu quants pobles té la Safor? 31. Vale. ¿Sabéis lo que es la playa de Venecia? De Venecia. Estoy hablando de la comarca, de Gandia. Yo nunca he oído hablar de ese nombre. No. Es la playa que está a la otra parte del puerto. Está la playa de Gandia aquí y a la otra parte del puerto se llama Venecia. ¿Y el castell de Bailén? No.
sí que sé on està el castell de Baile. Quan anem a la platja de Gandia no es veu un castell? No. Sí. Dalt de la muntanya, un castell xicotet. Està sin Gandia. I la cova del Parpalló? No. I la platja de Gandia, sabeu on està? Sí. I heu donat les marjals ja, les marjals de la Safor? No, pero ya he ido antes. Mi abuelo A te ver, yo orcha en la también. marchal. Sempre estamos. Entonces anem a marjal en Gandia. I sabeu si n'hi ha algun poble més? Xeresa, bueno, General, Xeraco, que són, tenen la mateixa zona. I després està la de Pego-Oliva. Sí. I els muntanyars, sabeu el que són? No, yo no ho he vist mai. O les dunes, A mí me suena ese nombre, pero no. que estan per la platja. Per les palmeres, n'hi ha com muntanyetes. No sé, yo no les he vist. I la platja de la Uir, sabeu on està? Yo solo vaig a una platja. I la de Venècia? I la platja Neu? A la de Gandia o a la de Piles. On està? Tu quina platja vas? A la de Gandia, pero también vaig a una altra, pero no me recordo quina era. Coneixeu molts pobles d'ací propet? Sí. A veure quins han recordat. Alicante, Castelló. Dice Gandia. Sí, proper de Gandia. Beniopa, Benirredrà, Gandia, Oliva, Quin més? Berreguar, Reguar, Emu, Xeraco, Piles, Almoines, Yo la verdad es que no sabía. i Potries. Heu anat al Porrat, a Potries, alguna vegada? No, yo no. No? O a Ròtova? Coneixeu els monestirs, el de Sant Jeroni o el de la Valldigna? No. El castell de Baile, sabeu el que és? Sí, Sí, això sí. és al costat, això no? està... Quan vas per la Nacional. Molt bé, es veu. Sí. I Jo els he monestirs, pujat. coneixeu algun monestir? Sí, la el de Porrata? Sant El de Sant Jeroni. Jeroni. El de Sant Jeroni. Ahí no es va per Pasqua, no? Com L'altra que, dona? sí. No, jo no. I, bueno, quan vol. I el de la Valldigna el coneixeu? No. Encimat? Bueno, coneixeu el de Bueno, Sant n'hi ha un Jeroni? monestir en... Sí, n'hi ha un monestir, però no... La platja de Gandia sí que la coneixeu. Sí. I la platja de la Uir? No. I la de Venècia? No. També estan en Gandia. Una està al nord i l'altra està al sud. Que coses. I els muntanyars, sabeu el que són? Sabeu al final de la platja que han fet com un passeig de fusta, de madera? Sí. Que n'hi ha vegetació? Això són muntanyes. O dunes. sí, yo sé que son los dunes. Feu alguna ruta, alguna excursió per així propet, en bici o a peu? Jo sí, amb mon pare. Anem a la bici. Jo amb ma mare he anat a la platja, mon pare i ma mare corrent i jo amb els patins. I el riu Serpi, sabeu on està? Sí. On està? Per la fira davant. I a la zona del Parpalló Borrell, que heu anat? Parpalló. Sí, Parpalló Borrell. No, Papayó Borrell. el Parpalló. La cova del Parpalló, Sí. O per sea, on està? es... No sé exactament on està, però és... És difícil això,